Primer, hi havia la música amb els mots, paraules poètiques o simbòliques per expressar sentiments destinats a enlairar la voluntat o el poder emocional. Aquests mots, tan semblants i tan diferents alhora dels mots de cada dia, es plasmaven a la música en la qual anaven emmarcats, cadascun en un acord, com en un motlle. Música assequible, fàcil de comprendre i recordar, però que es descomponia en mil notes voladisses abans de tornar a formar un tot indivisible. I la veu. Damunt de tot això, com a suport, com a guia, com l'estoig preciós adornat pel vellut dels mots i dels acords, la veu. Aquella veu. D'on venen les veus? D'on ve el poder de les veus? I com descriure una veu quan només se sent en el més pregon de si mateix, quan només penetra i exalta? Tant com la veu d'ell anava desenrotllant el collar dels mots al cau dels sentits d'ella, ella anava aguantant, recollida i a la guaita alhora, a l'escolta i a l'espera d'una sensació vinguda de molt endins, recolzada aviat a la vella cima d'una emoció que s'enlairava forta com un pilar de pedra marbre. Escoltava, esperava. I quan la veu deixava desgranar mots per esdevenir crit i clam, allà, al fons mateix de la cançó, quasi a l'acabament, aleshores, ella ja no podia més. S'aixecava i marxava. Allà d'on sorgia el crit, sabia que ell l'esperava, ella a l'orella. Perquè aquest crit se li adreçava a ella i ell l'esperava, segur que l'entendria. Per això la cridava en una variació aguda sobre un mateix tema que pujava i baixava. Ella trigava 2 segons abans de retrobar-lo. Volava vers la cita d'ell, la veu. Ell que l'esperava com sempre a la platja privilegiada, la que els pertanyia de sempre. Ell arribava per la banda d'esquerra, corrent damunt la sorra, sense que els seus peus hi toquessin. Ell arribava per la banda de dreta, corria també, desfrenadament, mentre continuava el crit. Per fi, llurs mans s'estiraven fins tocar-se i s'ajuntaven. Aleshores, el crit esdevenia clam de goig, i sempre agafats de la mà, ell i ella corrien arran de l'aigua. Se sentia només ell la veu i el seu clam de goig de les retroballes perquè ella no deia res, i el vent i el mar esmorteien voluntàriament el seu remor. El sol els feia brillar les dents, rectangles estrets i llargs d'ell, quadrats petits d'ella. Obrien fort la boca, ell per a llançar el seu clam, ella perquè somreia alegre. Llurs mirades i llurs mans no es deixaven. Ell, la veu, estava feliç, ja que una vegada més ella a l'orella l'havia sentit retrobat. Estaven feliços. Quan s'acabava el clam, només quedava el clac sec del braç sobre el tocadiscos. Ell, la veu, un món de silenci se l'havia endut. Ella a l'orella arribava, viatjadora sorpresa, d'una platja de somni. Per a tornar-hi, només calia col·locar altra vegada el braç del tocadiscos a la posició idònia. Et voldria parlar d'una cosa, però no riguis sobretot, si no, mai més no et confio cap secret meu. És clar que tinc secrets a vegades, encara que no se'n pugui dir veritablement secrets, ja que te'ls vaig contant a mesura. Tanmateix, això d'avui és especial. Especial de debò. Escolta'm, saps aquestes sabates blaves que vaig comprar la setmana passada? Imagina't que em van justes. No és això el secret, home. Deixa'm continuar. Doncs aquestes sabates, que em van justes, me les vaig posar dimarts per anar a fer les compres al magatzem nou que s'ha obert a Sant Vicenç. Allà on l'Amèlia assegurava que els preus eren estupends de baixos. De fet, no ho són tant com això de baixos. Però vaja, duia les sabates noves i de primera en tubi res, com si portés pantofes. Va ser el magatzem que va començar. Tot d'una semblà que una bèstia s'enrosegava al dit petit del peu dret. Fins i tot me'l vaig mirar. No podia imaginar que fos la tibentor de les sabates que m'ho fes. Després un martell em va picar sobre el dit gros de l'altre peu, al compàs de no sé quin ritme imaginari, regularment cada 2 o 3 segons. Mira, n'hi havia per desmaiar-se. Vaig comprar just el que necessitava més i vaig marxar. Però caminant, pitjor. No t'ho pots figurar. Terrible. Al cap d'uns metres estava a punt de seure'm a la vorera i peti que peti. No podia més.
Tanmateix, això de treure'm les sabates i seure'm a la vorera és un parlar. No hauria gosat fer-ho. Com no veia cap banc a l'horitzó, anava posant un peu davant de l'altre i anava patint, mentre em deia a mi mateixa que mai no podria arribar fins a casa, que aviat m'haurien de recollir pel carrer. No exagero, no, cal viure-ho una vegada almenys per saber el terrible que és caminar amb mal de peus. No, és clar que el meu secret no consisteix pas tampoc en la narració del meu mal de peus. Però espera't una mica. Sempre em menes la pressa quan vull contar-te una cosa important. Si no hi ha manera d'explicar-se amb tu. Bé, doncs, cercava desesperadament una possibilitat de treure'm el calçat i maleir de bona gana la dependenta que me l'havia venut. Per dir la veritat, en comprar-les, jo també vaig veure que m'anaven un poc estretes aquestes sabates, però era el darrer parell que quedava d'aquest model tan bufó, comprens? Pensava que s'eixamplarien i, mira, un martiri, et dic, un martiri veritable. Estava a punt de plorar de ràbia i de mal de peus, quan tot d'una m'adono que passo davant de l'església. Ni una ni dos, m'hi fico a dintre, m'assec en el primer banc que trobo i em trec les sabates. Ai, fill, tenia una butllofa a cada taló, i el dit petit ja no tenia més forma de dit. S'havia tornat una mena de cosa inflada, vermellosa. Se m'escaldava la planta dels peus, aleshores els vaig posar ben planers sobre l'enrajolat fred. No pots imaginar-te el bé que em feu. Vaig decidir, doncs, de quedar-me una estoneta així, almenys el temps de descansar-me els peus, que seguia deixant ben planer sobre l'enrajolat, la fredor del qual se m'enfilava cames amunt i m'alleujava que ni parlar-ne. Saps que no gasto gaire misticisme, però no em desagraden les esglésies. Al barri vell hi anava de tant en tant a l'església. No sé si per menester o per habitud, potser els dos. Me l'estimava aquella església. Era vella i ombrosa, si sentia sempre la lleu flaire característica de la sèrie de l'encens. Ja sé que això no és gaire original i correspon a la descripció clàssica que se sol fer de les esglésies, però no hi tinc cap culpa si era així de debò. Saps, em divertia pensar que m'hi havien batejat. M'entendria recordar que ens hi havíem casat, tu i jo. Em semblava que els sants em coneixien perquè jo els coneixia tots, cadascun ben quiet al seu lloc, a punt sempre d'escoltar-ho tot. El vell Sant Crist tenia les mans i els peus vermellosos de tants llavis pintats de tantes dones que venien a besar-los-hi. Jo sempre el besava una mica més amunt o més avall de les taques vermelloses, perquè em feia fàstic al pensar que els llavis pintats que hi havien deixat aquelles taques. A l'església del barri vell m'hi plaïa quan hi havia algú més, però quan havia de quedar-m'hi sola, aviat m'agafava una mena de besarda. El silenci era massa pesat, les estàtues sansulpicianes semblaven prendre vida pròpia, i al cap d'un moment de mirar el Sant Crist tenia la sensació que remenava una mica, ara el cap a des d'una mà. Aleshores me l'espiava, els ulls em feien pampallugues i acabava marxant, impressionada. Has vist com n'és de diferent l'església d'aquest barri on vivim ara? Segur que no t'hi has fixat, tu. Si haguessis patit mai dels peus com jo aquell dia. Doncs l'església d'aquí és clara com el dia de fora, i els murs són nus i blancs. Cap retaule carregat d'or, cap racó fosc, cap estàtua de guix, llum i sol i parets blanques i només dues imatges. Al principi no m'hi sabia acostumar. No, home, et dic que no es tracta d'això, ja hi arribo. No t'estan esperant, no? A més, que resulta un poc difícil parlar-te d'aquestes coses, de vegades que et burlessis. Doncs aguanta. Bé, mira que hi torno. Què estava dient abans que... Ah, això de l'Església Nova. Saps com m'hi vaig fer, amiga? Imagina't, mirant una Mare de Déu del 18 que regna amb el fill, col·locada en una lleixa daurada, a la part esquerra de l'altar major. Un dia vaig seure en un banc, a sota, per casualitat, i per primera vegada me la vaig mirar de debò. És una Mare de Déu grassona, que du el fill als braços. I els braços que ensenya són forts, i el coll espès, la cara rodona, les formes plenes. Té els dits curts i fars, encara que acabats amb punta fina. I no em voldràs creure, però em vingué a la idea que aquesta verge feia ben pagesa, i em va agradar que fos cara rodona i grassona, perquè em va recordar la mamà. Et fa riure, oh? Ja m'hi esperava, vaja. Doncs em sembla que aquesta verge grassona i pagesa
devia tenir més poder que les que es veuen tan delicades. Aquesta assegurava i inspirava confiança, com la mamà. Per això ara em sento bé a l'església moderna del barri nou. Per la Mare de Déu pagesa, perduda ciutat i tanmateix tan calma, tan plàcida, no gens esverada per les parets blanques i buides. Però ara ja hi som gairebé. Veus com a poc m'hi apropo? Aquell dia de les sabates, després d'haver descansat, vaig pensar que ara que hi era podria fer una mica de pregària. D'una banda es pot dir que em trobava al cel, asseguda, descalçada, els peus planers damunt l'enrajolat. I temia el moment en què em caldria tornar a calçar. També ho trobava descarat, això d'entrar en una església, treure'm les sabates, tornar-me-les a posar i marxar sense ni un mot. Aleshores vaig pregar. Com sempre, res d'original, què et diré? Demano coses, sempre es té una cosa per demanar, sempre es necessita quelcom. El dia aquell, no sé per què, a proporció que anava pregant, demanant, sentia com una vena de vergonya. M'adonava que sols demanava, però que després em semblava tan natural obtenir-ho tot, que m'oblidava de donar les gràcies. Vaig culpar-me'n, sincerament. Crec que mai no m'havia sentit penedida d'una manera tan autèntica. Vaig canviar els mots que deia un moment abans per d'altres diferents, els que em venien a l'esperit. El tot molt informal, saps, però crec que és així que pregava de debò. A poc sentia també que m'anava endinsant a dintre meu, en el sentit mateix dels mots que el meu esperit anava desgranant, sense cap criteri d'escolliment. Els mots m'imposaven, informals, ja t'ho he dit, però amb tanta intensitat. Clogui els ulls sobre la blancor de la paret de l'altar i va ser quan vaig tenir la sensació que algú m'escoltava. Algú m'escoltava i aquell algú potser que el feia content amb aquella meva inhabitual, estranya, humil pregària. Com més anava, més m'enfonsava en mi mateixa. El meu cap cot sobre el pit hagués volgut que em toqués els genolls. M'hagués volgut arraulir del tot, talment un fetus. Per millor concentrar aquesta mena de fenomen singular que sentia créixer a dintre meu, per no deixar-lo escapar a cap preu. Aleshores va arribar. Va ser una presència enlluernadora, a mà esquerra, molt a prop meu. Et dic que era una presència enlluernadora, però no la veia pas amb els ulls que guardava clocats, sinó amb ulls interiors. Era una presència resplendent, que no tirava la seva brillantor ni de l'or ni de l'argent, però d'una mena de transparència. Saps aquella petita bola de cristall tallat, penjant d'una cadena i que de vegades duc al coll? Aquella bola, quan te la mires, el sol t'enlluerna, d'una brillantor transparent. No metàl·lica, sinó d'una transparència que sembla recollir tota la llum del prisma. Era així. Què dius? És clar que no vaig de broma. Ja se'n veu que parlo seriós, no? Et prometo que ho sentia molt intensament. I aquesta presència tota de llum a la meva esquerra no em feia cap por. El que em feia por, més que res, era aquest estat de concentració total en el qual em trobava. No hi estic acostumada, entens? Semblava fora del món normal, vull dir de cada dia, i m'espantava una mica. Una vegada o dues, fins i tot, vaig obrir els ulls per a comprovar que no m'havia mort així, arraulida en un banc. Però en obrir els ulls no sentia tant la presència enlluernadora. Vaig aclocar altra vegada els ulls, doncs, i la presència tornà a ser aquí, molt a prop. Jo no feia cap gest, encisada, quedava immòbil i a la guaita alhora, per si passés altra cosa. Ara no recordo si en tota l'estona vaig trobar mots per pregar. Crec que no. Em deixava portar. I el més estrany és que en tot el moment que això durà no va entrar ningú a l'església, com per no rompre l'encanteri. Al cap d'un espai de temps que no et podria definir, si llarg, si curt, la presència es va apartar una mica del meu costat. Girada cap a mi, semblava recular vers l'altar, molt a poc, jo comprenia que se n'anava. Ho acceptava perquè sabia que ho calia, que era així, però ho regretava molt. La presència va desaparèixer. Jo encara romania el cap cot, tot això fet una bola de concentració sobre un punt que ja havia deixat de resplendir.
Aquesta meva inèrcia moral i física, altra vegada m'espantà. Vaig bellugar les mans i els peus, obrir els ulls. Les parpelles em pesaven, les cames i els braços també. Semblava que tot el ritme de la meva vida orgànica s'hagués alentit. Com somiar? Et puc jurar que no em vaig ni a dormir. Què et penses que m'adormo així com m'assec talment els vells o les criatures? Si et dic que ho vaig sentir de debò, que fins i tot després em vaig tornar a calçar i passejar uns quants passos a veure si m'espavilaria. Perquè, ja t'ho he dit, el misticisme i jo fem dos, i les èxtasis, suposant que això que vaig viure en fos una forma en el sentit més ample, t'asseguro que d'una certa manera em fan por. Tot d'una vaig necessitar veure gent, marxar, parlar, remenar per acabar de treure'm d'aquesta mena de closca interior en la qual m'havia tancat. Escolta, si m'hagués desmaiat per culpa del mal de peus, me n'hagués adonat, no? Encara una vegada ho vaig viure de debò, home, de debò. Veus, m'ho hagués calgut callar. Ets massa escèptic, materialista. I jo ho veig que no t'ho acabes de prendre seriosament. És que no es pot... Bé, què crec? I crec que vaig viure una cosa que molta gent deu viure també, però que tothom calla per por que els escèptics com tu no se'n burlin o no els facin passar per bojos. Mira, ja ho veus, no em faig cap escarafall. Sí que ho trobo normal. I per què no m'hauria d'arribar a mi? Això són coses que no decidim nosaltres. A més, no vaig veure cap visió, mai no he vist res. Només la presència resplendent. Que no n'hi ha prou, potser. Jo, veus, me n'acontento. I ara? Ara, doncs, com abans, sinó que hauré de tirar aquestes sabates blaves, no les podré dur. Què? La imaginació de les dones? No suposes que ho he inventat tot, almenys? Bé, pensa el que vulguis. La propera vegada m'ho callaré. Si espero que hi haurà propera vegada, bé, és clar que sí, home, amb sabates o sense.